Bon dia, nens i nenes. Jo soc Miquel Mascaró i avui us parlaré sobre el crèdit, un llibre publicat per Jordi Galceran l'any 2014. Dit això, comencem! Personalment, em vaig endur una gran sorpresa quan vaig llegir el llibre. Quan vaig veure que tan sols tenia 72 pàgines, vaig pensar que seria un conte avorrit i sense emoció. Però no va ser així! Antoni i Gregori, els protagonistes de l'obra, mantenen una relació tan intensa que fa que el lector no pugui deixar de llegir el relat. El que més m'ha agradat, sense cap mena de dubte, ha estat la combinació de gèneres que fa l'autor. Jordi Galceran és capaç de contar una història dramàtica fent ús de l'humor i la ironia. A més, penso que va prendre una gran elecció quan va decidir que la trama només duria a terme al despatx d'un dels protagonistes, ja que això crea un ambient de tensió que acaba afectant el comportament dels personatges. Aquí acaba la meva videorecomanació. Espero que us hagi agradat i, sobretot, que us hagi motivat a fer-li una ullada al crèdit. Si el que voleu és gaudir d'una bona lectura, aquest és el vostre llibre. Gràcies per la vostra atenció.